d'acomiadar el gran Roberto Dueñas. Ara és el moment, aquests moments que dona l'esport, que dona el bàsquet, de l'emoció. I un desplos, i et perdo els teus braços. Plos, i un desplos, digue'm que és mentida. La nit passa portant sense dir res. La sort ens ha deixat. De Tarragona. I atenció, aquí serà el mestre de cerimònies. Els castellers de Tarragona, oh, aplaudits pel públic. Amb aquest número 12, que d'alguna manera ja s'han retirat. Amb l'enxaneta d'aquests castellers. Creant l'atmosfera idònia per aquesta cerimònia de retirada de la samarreta de Roberto Dueñas. L'audiment del públic omple el palau. A vessar. Gairebé a vessar. Gràcies. Gràcies, xiquets de Tarragona, per aquests quatre pilars. Gràcies també als jugadors del bàsquet base del Futbol Club Barcelona. Molt bon dia, gent del palau. Molt bon dia, ciutadans blaugranes. Un palau que Juan Antonio San Epifanio Epi va qualificar en el seu moment com la meca del bàsquet. Un palau que Andrés Jiménez va reconèixer que era com la seva segona casa. Un palau que Nacho Solozábal va qualificar com un santuari. Un palau que avui vol retre homenatge a un jugador que va arribar aquí amb 18 anys, que va marxar amb 29 i avui, amb 32, estarà aquí per sempre entre nosaltres. Us demano, gent blaugrana, que rebem amb un calorós acolliment. Gràcies.
Roberto Dueñas, un jugador que va créixer, sí, un jugador que va créixer aquí, en aquesta pista, com a pivot i com a persona. Un exemple de treball, d'esforç i de sacrifici. Protagonista d'una època daurada, referent dels joves, perquè els joves i els més petits són la seva debilitat. Especialment una nena que es diu Victòria, la seva neboda, que acompanyada pels seus amics Marc, Daniela i Àlex han volgut estar aquí al costat d'un gegant de l'esport. Tutelats per Nacho Rodríguez, gran amic i gran company, el Boquerón, protagonista de tantes tardes de glòria. De flors i la pilota del partit d'avui, signada pels jugadors de l'AXA Futbol Club Barcelona i de l'Alta Gestión Fuenlabrada. Membre del Barça més dominant de la Lliga ACB, guanyador de 6 lligues, de 2 copes del rei, d'una copa Còrage, de 2 lligues catalanes, de l'inoblidable Lliga del Palau Sant Jordi. Exemple de treball, de constància, d'amistat i de companyonia. El Barça vol que el dorsal 12 no el porti mai més ningú i que sempre ens acompanyi aquí, en aquest palau i en el pròxim palau. I d'aquí 40 i 50 anys els nens ens preguntin qui era el dorsal 12. El dorsal 12 de Roberto Dueñas, perquè Roberto Dueñas mai, mai no estarà sol. És el teu torn. És el teu torn. Bueno, moltíssimes gràcies de tot cor. Ja fa dies que penso en aquest moment. I us he de dir que per mi haver estat en el Palau, haver jugat en el Palau, ha sigut el millor privilegi de tots. Veure la meva samarreta posada al costat de la del Nacho, a l'Epi i a l'Andreix és un orgull i m'omple de felicitat. Gràcies a tots els entrenadors que he tingut. Gràcies per aguantar-me. Gràcies als companys, als amics. Gràcies per ajudar-me sempre. Moltíssimes gràcies a tota la meva família per haver estat sempre al meu costat, tant en els moments bons com els dolents.
I evidentment, la part més important de tot això, gràcies a tota l'afició, a tots vosaltres. Gràcies de tot cor. Gràcies per estimar-me tant, per estimar-me sempre, per tot el que he rebut de vosaltres. Sincerament, crec que mai podré tornar-vos tot el que m'heu donat. Moltes gràcies de tot cor. Roberto Dueñas, integrat entre nosaltres, al Barça i a Catalunya. Volem, Roberto, que facis aquesta última volta olímpica al Palau. Fins al pròxim partit. Doncs un homenatge senzill. Molt emotiu, m'ha agradat molt. Molt emotiu. M'ha agradat molt. Molt ben portat pel Víctor, sí. El Víctor Lavagnini, periodista d'aquesta casa des de fa molts anys. És que el Víctor és un crac. Periodista de bàsquet, que a més és un gran amic també de Roberto Dueñas. I va ser el propi Roberto que va dir: a mi m'agradaria que fos el Víctor que fes de mestre de cerimònies. El Víctor, evidentment, va acceptar, i la veritat és que ho ha fet molt, molt bé. Increïble, Roberto Dueñas, com l'estima la gent, Nacho. És increïble, eh? És normal, és una persona que es fa estimar. Ho hem dit ja al començament de la transmissió, és una persona entranyable. Estem molt contents. És un exemple, a més, d'integració d'una persona, sí senyor, sí senyor, amb la nostra cultura, sense deixar de ser d'ell, i òbviament sense deixar les seves arrels, d'integrar-se en la nostra cultura, amb el nostre idioma, que és tan important, i sobretot de recollir el caliu de tothom. Aquí tenim Roberto Dueñas, envoltat del bàsquet base del Futbol Club Barcelona, que se'n retira amb aquest acte senzill. Com ha dit el Víctor, mai ningú més no tornarà a portar el número 12 amb la samarreta del Futbol Club Barcelona. D'aquí a uns instants, però, es reprendrà el partit aquí al Palau Blaugrana.